Pels matins procuro no posar música alta, perquè els veïns dormen, sobretot al cap de setmana, però això equival a pràcticament no sentir-la. Si em poso els cascos, la meva dona es queixa que no la sento a ella. Així que fins les 9 o les 10 del matí no poso música. Però compte, sempre hi ha el veí que ha sortit de marxa i es lleva a la 1 o a 1:45. O sigui, que millor no posar-la fins l'hora de dinar. Però a l'hora de dinar jo dino. I si la poso acabat de dinar, sempre hi ha veïns que fan la migdiada fins les 3, les 4 o 4:45. La remor de la meva música molesta els veïns. Mira tu per on. Però els sorolls consentits per l'Ajuntament? Això no pas. Un dia em donarà un rampell i posaré el Barón Rojo o AC/DC a tot drap i semblarà tot plegat una escena daliniana amb tot de tanoques a nivell ballant la lambada. Si volen dormir, que dormin, fins a la fi dels temps, però que sàpiguen que jo també vull viure. You've been talking all this bullshit, bullshit, bullshit down in my head.